Qui està de la mà avui de matí al nord de Mallorca, on està activat l'avís groc per mala mà amb ones que poden superar els 3 metres d'altura. Són imatges de Cala Sant Vicenç, a Pollença, on el temporal de tramuntana es deixa notar quan també passa la serra de tramuntana i el nord-est de l'illa. Allà mateix, a Cala Sant Vicenç, hi ha Maria Antònia Boades. Maria Antònia, bon dia. Com està la situació ara, Sara? Bon dia, doncs, Cala Sant Vicenç, per la seva ubicació, sempre rep el temporal de tramuntana i avui s'han registrat ones de fins a 4 metres d'altura i ratxes de vent de fins a 85 km per hora. De moment, però, el temporal no ha provocat incidents greus. En aquests moments continua activa l'alerta groga per fenòmens costaners al nord de Mallorca i es mantindrà fins demà de matí. I les zones on més afectarà aquesta ventada serà la costa que va des de Pollença fins al llevant de Mallorca. El fort vent que bufa aquí a Cala Sant Vicenç, a l'enclatxa de la cala, provoca que les ones topin amb molta força contra les roques, creant un espectacle que molta gent, sobretot els turistes, volen immortalitzar amb les seves càmeres o amb els seus telèfons mòbils. És per això que els serveis d'emergència alerten del perill d'apropar-se molt als penya-segats o damunt les roques per fer fotografies, perquè un fort cop de vent pot arrossegar-nos fins dins l'aigua. El temps és perfecte, perfecte, molt semblant al que fa l'oceà Atlàntic. És la mateixa sensació, genial, m'encanta. Hem estat passejant pel port. Nosaltres no hem vingut fins aquí cercant el sol i la platja, sinó relaxar-nos i caminar. Amb això és suficient per la setmana que venim de vacances. I Menorca està en avís taronja també per temporal de la mà. Laura Sánchez, bon dia. Segons l'Agència Estatal de Meteorologia es preveien onades de fins a 4 metres. Bon dia. De moment, l'onada més alta registrada a Menorca és de gairebé 3 metres i mig, però al llarg del dia aquesta altura es podria superar a Menorca. Com dèieu, està en avís taronja per mala mà i bufa també vent del nord-est amb ratxes que podrien assolir els 70 quilòmetres. Però ara tot això ha provocat la reorganització dels horaris de les navilieres, s'ha hagut d'avançar la sortida des del port del Cullà cap a Ciutadella i també el trajecte de tornada s'ha hagut d'avançar. A hores d'ara, tant el port de Mahó com el de Ciutadella estan oberts. Menorca, però, avui a les 4 del capvespre passarà de vist taronja a vist groc i aquest romandrà, estarà activat fins dijous a la mitjanit. No es preveu que aquest temporal, però, hi hagi causi tants destralls com el que va haver fa 3 setmanes, quan llavors hi va haver molts arbres caiguts, hi va haver desperfectes, van volar també algunes teulades d'un supermercat o d'una fàbrica de calçat. La zona més afectada va ser el barranc del Jandai. Precisament avui diferents tècnics han visitat aquesta zona per tal de valorar els danys que hi va haver i decidir quines administracions es fan càrrecs econòmics de les despeses que es varen provocar. Tres setmanes després del fort temporal de vent i pluja, avui els tècnics fan balanç dels danys que es varen produir al barranc del Jandà, la zona més afectada. En total s'hi van registrar fins a 152 litres d'aigua per metre quadrat i ratxes de vent de més de 100 km per hora. Els propietaris i treballadors de les finques avui en dia encara hi fan feina per recuperar els desperfectes. Molts arbres caiguts, també paret seca i el camí d'accés, que és el que requereix una actuació immediata. Aquestes síquies que han trobat aquí, de cara que la gent pugui arribar amb els vehicles, hi ha gent que viu per aquí i per tant és necessari. I després a la vegada també amb els tècnics estudiar la possibilitat de fer una actuació un poc més a llarg termini. No tothom qui va patir desperfectes n'ha informat ja les autoritats competents, per això encara en comptabilitzen les despeses. Hi ha danys que haurà d'assumir el Consell, per tant s'obrirà una línia d'ajuda i d'altres el govern. També amb fons europeus se solucionaran les destrosses. El que hem de fer és sobretot ajudar la gent, assessorar-los, perquè hi ha ajudes que venen amb temes de parets que venen de part del govern, però hi ha actuacions de torrent que també els ha de fer el govern, temes de carreteres, és a dir, és un poc posar molts tots d'acord, no tant per anar a solucionar això, sinó anar a fer que quan torni a passar no faci tant de mal. A cadascun dels 8 municipis de l'illa es varen rompre arbres, hi va haver desperfectes a l'enllumenat i qualque edifici com un supermercat a Mahó o una fàbrica de calçat a Ferreries van perdre part dels sostres.